Hola, sóc la Sara Roy i avui he vingut a l'Escola Girassol de Montmajor per conèixer els nens i nenes i saber què mengen i com mengen. Som-hi! Podria dir-t'ho i ara ja no m'espanto. Sembla que el temps ha posat en lloc els trastos. Si faig el que m'agrada és perquè només jo sé el que costa i el que sóc capaç de fer. No importa si no em parles ni les teves paraules. No m'importa si trobo aquesta escola tenim el privilegi d'estar envoltats de l'entorn que tenim, d'aquests camps, d'aquests boscos, d'aquesta tranquil·litat, d'aquesta proximitat. El fet de tenir pocs alumnes a les aules doncs, també ens fa que tinguem una atenció molt personalitzada tant a les famílies com als alumnes i que som poquets i som com una petita gran família. O també puc cridar-t'ho. Tantes vegades he sentit que aquí no encaixo, però també et dic que més forta n'he sortit i que penso a tallar l'esforç que porto dins el pit. En un restaurant baixador ofereix menjars de proximitat, tot d'aquí de la terra, i bueno, intentem de fer-ho el millor possible perquè la canalla els hi agradi, però seguint sempre les pautes que ens marquen que hi han de ser. Ens ha agradat molt doncs, tot el projecte i formar part d'aquest procés, que des de l'Abaixador doncs, això puguem oferir aquests productes de proximitat, aquests productes ecològics entre el nostre alumnat i que llavors són uns productes que des de casa també s'extendeix, perquè des de casa també els compren i fan que fem més negoci a la comarca. Es té que menjar les verdures i tot. De fet, aquí a l'escola, amb el restaurant Baixador, s'està fent molt bé. Fan una bona alimentació, amb verdures, truites, peix, carn, fan un bon variat, es menja bé. Sempre s'intenta de donar de proximitat gairebé, bueno, pràcticament quasi tot, i de quilòmetre zero, que és molt important. Fem els menús, els fem conjuntament amb una nutricionista i llavors tots els menús estan adaptats. O sigui, llavors si hi ha algun que té problemes de lactosa, gluten o alguna altra intolerància o una dieta pel que sigui, doncs també se'ls hi fa el que convé, no? Tot és, si t'has d'ajuntar amb un bon equip, que tinguis un bon equip, amb ganes de treballar, fer-ho bé i molt de carinyo per fer les coses. Llavors si el producte és bo i les cuineres que tenim, que també són molt bones, doncs això ajuda molt i, clar, si poses el carinyo que hi posen elles, sol sortir sempre molt bé, no? Nosaltres des d'aquí animar a totes les escoles que encara no s'han adherit a aquest projecte doncs de que ho facin, com nosaltres, que donin valor a aquest tipus d'alimentació perquè és la base, no?, pel creixement, sobretot en aquestes edats, i extendre-ho i fer que tothom s'animi doncs, i s'hi apunti. L'esforç que comporta tot això, doncs, llavors, si és recompensat, sempre agrada que t'ho mirin, no? Però sempre nosaltres sempre hem intentat de fa molts anys de continuar aquesta línia i estem molt contents i molt contents de que ens hagueu donat aquest reconeixement. El dia s'ha acabat, sé que podria haver anat millor, crec que m'he equivocat. Oh, com ha pogut passar, ni t'he vist arribar. Sembla que cada vegada que vull fer-ho bé el cor em fa mal i no ho puc controlar. No hi ha res que una cançó no pugui curar. No llença't a la lluna, la llum ens abraça i ens escalfa i sense preocupar-nos massa. Balança't a la lluna, la llum ens abraça i ens escalfa.
aquests dies previs han estat molt emocionants, anar fent el compte enrere, des de casa, des de l'escola, anar escoltant cançons, anar preparant quines preguntes li podríem fer avui, que és el dia que ella venia, i molt emocionants. Sí, sí. Que porta per més d'un costat i no puc...